Una de les coses que hem de fer primer en el nostre curs és comprovar que els paràmetres que tenim definits són correctes. Per exemple, el nom complet del curs, que el volem, val? Curs de formació, per exemple, un nom curs per facilitar la gestió. La categoria, quin està de categories en tenim diverses, per defecte aquest està tecnologia, però tenim categories per cada departament i alguns departaments doncs, tenen subcategories. Hauríem de triar una d'aquestes que tenim aquí. Per defecte la deixo com a correcta. Si volem amagar el curs, ho podem deixar que es vegi, l'únic que si no inscrivim alumnes doncs no podran entrar. Data d'inici, quin dia comença aquest curs, podríem posar el 6 de setembre, i a partir d'aquí aniríem gestionant el nostre calendari i les activitats. Data de finalització del curs, no cal, no ens aporta cap informació. D'acord? La descripció és una descripció del curs, que pot ser genèrica, que dona informació sobre el contingut d'aquest curs. Aquest és per la formació del Moodle, per exemple. D'acord? I la imatge del curs, quan ens surten en el tauler tots els cursos, doncs quina imatge té. Ens hem de fixar que sigui una imatge d'aquestes extensions exactament, si no, no ens funcionarà. Podem buscar una imatge que tinguem guardada al nostre ordinador i el podem col·locar. I això seria tot el que podríem modificar sobre la descripció del curs. Després el format és com es mostren. Tenim dos formats principals, un és el per temes i l'altre és per setmanal, en funció de que nosaltres vulguem separar el contingut per setmanes o per temes. Normalment utilitzo per temes. Temes senzills seria sobretot per primària i socials i activitat única no se solen utilitzar massa. El deixarem per temes. Després nosaltres els temes els podem amagar o els podem deixar visibles. Doncs hem de decidir si els amaguem, si es veuen com a no són disponibles o bé directament no es veuen gens. Els podem deixar que siguin totalment invisibles. La disposició del curs ens permet o bé visualitzar tots els temes, encara que aquí ens posi seccions, és visualitzar tots els temes que tinguem oberts, o bé només un tema per pàgina. Normalment, que estem centrats a un tema, posarem un tema per pàgina. En quant a format del curs, aquestes serien les recomanacions. En quant a l'aparença, bàsicament és si nosaltres volem l'idioma doncs, que sigui en català o si fem anglès o alemany, que l'entorn sigui directament en anglès o en alemany, o castellà. No podem imposar en el nostre curs. La resta ho podem deixar per defecte amb les opcions que hi ha. I per acabar, l'àrea de fitxers doncs és la grandària dels fitxers. Si els alumnes ens han d'enviar un treball, quin és el fitxer més gran que ens poden enviar. Per defecte està posat 10 MB, que ja és un volum considerable. Si treballéssim amb vídeos o una cosa que necessités més espai, podríem posar més, d'acord? Però tampoc cal abusar de l'espai, tenim un espai limitat. D'acord? Aquestes serien les característiques que modificaríem. Desa els canvis i visualitza i veiem que aparentment nosaltres no hem vist cap canvi important, però a partir d'ara doncs, tenim ja totes aquestes característiques. Si anem al tauler, la imatge del nostre curs i el títol ja s'ha modificat. Sí que hem modificat coses. Fins aquí l'explicació.